Hola, bon dia. Ara és el meu torn, i jo el que em centraré més és en la vessant del que podem aportar als professionals d'atenció al ciutadà en aquest projecte de CatSalut, la meva salut. Hi haurà alguns conceptes que em repetiré del que ja ha dit l'Araceli, però el tema s'ho val, i jo crec que hem d'anar entre tots anar creant cultura de la importància que té aquest projecte. El CatSalut, la meva salut, és un espai de consulta digital, personal i intransferible que permet a la ciutadania disposar de la seva informació personal de salut i utilitzar-la d'una forma segura i confidencial, a més de facilitar-li la realització de tràmits electrònics. Actualment, per accedir a la meva salut és necessari ser major d'edat, tenir targeta sanitària individual, tenir una contrasenya o un certificat digital i entrar-hi des de l'adreça web de la meva salut. Espera, és que no se t'ho veia bé. No, però sí. Sí? Va. Si deixem un moment la meva salut i ens centrem en la nova Carta de Drets i Deures de la Ciutadania en relació amb la salut i l'atenció sanitària, veiem que, entre d'altres, contempla els drets a rebre educació en salut, a obtenir informació sobre temps d'espera en atenció sanitària, a planificar les decisions anticipades, a tenir seguretat de les dades relatives a la salut, a rebre una atenció que garanteixi la continuïtat assistencial. Veieu que la meva salut, impulsar la meva salut, ens ajuda a garantir que l'usuari tingui coberts aquests drets. En concret, en el seu punt 6.1.6, la Carta reconeix el dret a l'utilització de les tecnologies de la informació i la comunicació per accedir al sistema sanitari de forma segura. La persona té dret a utilitzar els mitjans electrònics com a canal de comunicació i relació amb els professionals sanitaris, així com a accedir al sistema sanitari a través de les noves tecnologies, mitjançant l'atenció no presencial o sistemes de telemedicina, d'acord amb el nivell d'implantació i el desenvolupament d'aquestes tecnologies. És això, no? No podem... No posar tots els esforços, tots els recursos que puguem en impulsar aquesta, el que és la meva salut. Si no ho féssim, el que estem és anant en detriment dels drets dels ciutadans. Els professionals d'atenció al ciutadà, entre les nostres funcions, tenim la de garantir l'acompliment de la Carta de Drets i Deures en la mida que nosaltres ens sigui possible. Per tant, som agents actius en la difusió i l'expansió de CatSalut, la meva salut, que permetrà que el ciutadà vegi respectat el seu dret d'utilitzar les noves tecnologies per accedir al sistema sanitari de forma segura. Aquests policies ens ho recorden. I què podem fer? Què podem fer nosaltres, els professionals de les unitats d'atenció al ciutadà, en la difusió i en la implementació de CatSalut, la meva salut? Doncs el que farem serà repassar unes accions que podem dur a terme per impulsar aquest projecte. L'acció número 1 i la més òbvia, hem de ser coneixedors nosaltres dels continguts actuals. Si no els coneixem, evidentment no podrem donar la informació adient. I què millor que fer-ho en primera persona? Tots nosaltres hem estat donats d'alta com a usuaris de la meva salut. I d'aquesta manera entrar, remenar i podrem informar millor els nostres usuaris. Ja ens ho ha dit l'Araceli, que podem veure a la meva salut? Doncs el nostre document de voluntats anticipades, la informació del CAP i dels professionals que tenim assignats, consultar informes clínics, consultar les nostres vacunes, programar-nos per a vacunació internacional, resultats de proves i exploracions, el pla de medicació vigent, gestionar les nostres programacions, consultar els nostres diagnòstics, sol·licitar canvis del professional assignat. També, si estem en llista d'espera d'un procés quirúrgic garantit, actualment ja podem veure en quin estat està aquesta llista d'espera. Tenim l'agenda integrada personal per a l'atenció primària i de 32 centres hospitalaris de tota Catalunya. I també estem en aquest moment en la fase pilot de la consulta, que és aquest nou sistema de comunicació entre el pacient i el professional. Com a última incorporació, els ciutadans ja poden expressar la seva voluntat de ser donants d'òrgans i teixits. També hem d'estar informats de les noves aplicacions, i
hem de ser actius amb això, no hem d'esperar que ens assabentem pels usuaris, que moltes vegades com ens assabentem de les coses. Hem de tenir una persona, podria ser una idea, no? Tenir un referent a cada equip que sigui el que vagi fent una recerca activa de les noves aplicacions, entrar en la seva, mirar què és el que ha passat, quines novetats n'hi ha, entrar en el web de CatSalut, que van informant de totes les noves aplicacions que es van posant a la meva salut. Està en projecte el tenir la consulta a tots els equips de primària de l'ICS, s'està treballant en l'aplicació per a mòbils i tauletes, s'està treballant en comunitats virtuals de pacients, en l'agenda integrada de tots els proveïdors, en tenir accés a documentació clínica d'atenció especialitzada, per exemple, al Vallès Oriental sé que l'Hospital de Granollers, l'Hospital de Sant Celoni i el de Mollet estan treballant en aquesta línia. També s'està treballant en l'accés per persones dependents, per menors i en l'accés per delegació. Què més podem fer? Aquesta tercera acció. Oferir al ciutadà resoldre els seus tràmits mitjançant la meva salut. Haurien de tenir identificada una cartera de serveis, de tràmits, d'accions que es puguin resoldre a través de la meva salut per poder oferir-la. Per exemple, un usuari s'adreça al nostre taulell a demanar-nos una còpia del seu pla de medicació. Li farem, evidentment, però a més li explicarem que per una propera vegada això s'ho pot gestionar des de casa i li explicarem com fer-ho. És l'usuari el que ha de tenir la clau doncs, de la seva història, dels seus documents, poder tenir la clau de gestionar-se el seu pla de medicació, les seves vacunes, les seves visites, el que ja hem comentat abans. Què més farem? Informarem els ciutadans de les diferents prestacions i dels tràmits a seguir per aconseguir tenir accés a la meva salut. Formarem sistemàticament a tots aquells usuaris que no estiguin acreditats, com ho sabrem? Tenim eines per fer-ho. El cap administratiu ens dona aquesta informació. Quan fem recerca d'un usuari, a la part de baix ens surt aquí aquesta icona amb les sigles de l'EMS, que això vol dir que aquesta persona està acreditada a la meva salut. En aquest cas veiem que està de color verd, això vol dir que està acreditat i a més ha accedit alguna vegada. Si estigués en color blanc, voldria dir només que està acreditat. D'altra banda, dins de la pantalla de manteniment d'usuaris, també tenim aquí un check que podem marcar per a aquells usuaris als quals els hem donat la informació, però no hem fet la tramitació. D'aquesta manera sabem en aquells que els hem donat la informació perquè sigui no li hem tramitat perquè ens han dit que no. Tenim aquesta informació que ens pot ajudar a no estar donant la informació sempre als mateixos usuaris que ja els hem donat. Si un usuari li expliquem el que és la meva salut i ens diu que està interessat, com ho farem? Doncs amb el nostre usuari entrarem al portal d'aplicacions, anirem al mòdul d'assignació de credencials, que és aquest que teniu aquí, localitzarem l'usuari amb el CIP i amb el DNI, farem cerca i el recuperarem de la base de dades de l'RCA, i aquí ens sortirà l'usuari, comprovarem les dades, li demanarem les dades d'enviament de credencials si són correctes, si no això ho podem canviar, ens pot donar una altra adreça de correu, i el telèfon en el qual vol rebre les dades d'accés a la meva salut. Vale? Llavors, una vegada que veiem que és aquest usuari, acceptarem i llavors li demanarem la sol·licitud de consentiment i també nosaltres donarem fe de que la persona que s'està fent la petició és la que coincideix amb el seu DNI. Vull dir, això, la meva salut només es pot tramitar, la pot tramitar el titular de les dades. Vale? O sigui, haurem de demanar el DNI i comprovar que és aquella persona. Llavors, el que farem és, una vegada comprovat tot això, generarem el document i el programa ens avisa de que en aquell moment s'ha enviat un correu electrònic a l'adreça que nosaltres hem informat amb l'enlaç a la pantalla d'accés a la meva salut, a la pantalla d'autoregistre. I en aquell moment, també, mateix moment, també l'usuari ha rebut un SMS en el telèfon que li hem indicat amb el PIN per poder accedir. Es genera el document de consentiment que nosaltres haurem d'imprimir i el ciutadà ens haurà de signar. Vale? Aquest és el correu que no es veu gaire bé, no té molt bona definició, però aquest és el correu que rep l'usuari on l'informa de l'enllaç per poder accedir a l'autoregistre, l'informa que aquest correu, aquest enllaç, estarà habilitat durant 4 dies, si durant 4 dies no ha accedit, deixarà de ser hàbil.
Llavors, una vegada que hem fet tot això, sí que hem comprovat de vegades que tenim dificultats, ens costa molt de vegades fem autoregistres i els usuaris al final no acaben d'accedir o no ens ho acaben d'acceptar. També perquè és un projecte que no és només d'atenció al ciutadà, és un projecte d'equip. Llavors, jo he anat preguntant als diferents equips i m'han anat explicant experiències d'idees que han tingut per anar avançant en aquest sentit. I ara el que farem és compartir-les amb vosaltres. També seria molt interessant de que si heu fet alguna acció en aquest sentit, doncs que les compartiu, feu arribar als coordinadors d'atenció al ciutadà dels vostres territoris perquè puguin compartir-les amb els diferents equips perquè tothom pugui aprofitar-les, tant les d'èxit com les de no èxit. Una de les coses que es fan és fer sessions informatives periòdiques amb els membres dels vostres equips, amb tots, assistencials i no assistencials, fent un seguiment dels indicadors d'acreditacions i d'autoregistre, explicar les novetats, compartir les incidències amb les que us heu trobat i planificar actuacions d'equip. També una de les coses que s'està fent i en molts equips és habilitar un punt a les unitats d'atenció al ciutadà per ajudar a fer els autoregistres en el moment de les acreditacions. Fem l'acreditació i oferim a l'usuari un ordinador perquè pugui entrar en el seu correu, accedir a l'enllaç i així d'aquesta manera, si té alguna dificultat, el puguem ajudar. També s'han aprofitat diferents activitats comunitàries per oferir l'acreditació dins i fora dels centres. S'han aprofitat la setmana del tabac per anar a les taules i explicar el que és la meva salut. Si podem portar un ordinador en connexió, doncs fantàstic, i a més podem anar fent acreditacions en aquell moment. Si en el centre fem una sessió de relaxació, doncs podem posar un punt a la porta i quan vagin sortint els usuaris els anem explicant. Vull dir, és tenir imaginació i aprofitar totes les oportunitats. Com ja s'ha comentat abans, en pacients de mobilitat reduïda, que de vegades no són pacients dependents, però sí que tenen dificultats en el millor per accedir al centre. Doncs els podem trucar, els hi expliquem i generem la documentació i d'aquesta manera, doncs, quan se'n vagi a una visita domiciliària, es pot portar el document perquè el signi. Doncs també, a més, aquests usuaris són realment els que realment potser més ho necessiten. També m'han explicat d'un altre centre que el que fan és que els 3 dies de l'alta fan trucades de control als usuaris per saber si hi han accedit o si han tingut algun problema. En el cas de que hagin tingut algun problema, se'ls ofereix el suport que vinguin al centre per poder accedir amb el suport nostre. Això és una notícia que va sortir publicada fa uns dies a l'InfoX i diu el següent. La unitat d'atenció al ciutadà de l'equip d'Amposta posa en marxa la cita prèvia per a tràmits administratius. També és una experiència interessant. Diu, el primer trimestre del 2016 es va observar que un 55% dels ciutadans als quals s'havia formalitzat l'acreditació no hi havien accedit. En fer seguiment d'aquest circuit, els ciutadans van indicar-ne alguns dels motius. Ho vaig intentar i no ho vaig saber fer, no em va quedar clar com ho havia de fer, em donava error. Davant d'aquest repte, com a proposta de millora, es va crear oportú oferir una atenció més personalitzada, ajudant el ciutadà que necessités perquè pogués completar l'autoregistre i explicar-li el que podia trobar a CatSalut, la meva salut, i com podia accedir-hi. Així, el passat mes d'abril es va crear una agenda per citar aquells pacients que poguessin necessitar aquest servei en horari de matí i tarda. Se'ls dona cita prèvia per ser atesos i se'ls entrega un recordatori on consta el número de consulta on s'han d'adreçar, ja que per garantir la confidencialitat i protecció de dades, aquest tràmit es pot consultar. Bueno, és una experiència i realment estem molt contents. Aquí teniu l'enllaç per si voleu accedir i tenir més informació. I el que comentàvem abans, tenim un usuari, els professionals d'atenció al ciutadà, podem informar, els ajudem a fer la tramitació per accedir a la meva salut, però dins de les consultes s'ha de crear la necessitat, se'ls ha d'explicar als usuaris què és el que poden trobar i com, no? I com ens podem ajudar. Si fem tot això, tindrem ciutadans més empoderats, amb més autonomia i que els facilitem l'accessibilitat als serveis sanitaris. Moltes gràcies.